Hi ha diverses maneres, o sigui, per jugar a futbol li podríem posar una càmera que detecti la pilota i el contrincant i que digui, bueno, ho matxaco, no? Jo no he fet això. Tant no ho farem així. Això de la universitat de moment, eh? No, dic de moment perquè qualsevol dia... I ara, per exemple, quan vaig anar a la Barroja, hi havia la gent d'allà fent l'estrejador, ells ho intentaven fer, és fer un robot que segueix una línia i quan detecta el caminet comença a pitar i s'atura. Llavors el profe atura el calefactor i això quan baixa una mica la temperatura, puja fins aquí i entra i s'espera una mica perquè acabi de baixar, surt del túnel, parla, i el cap arriba fins aquí i s'atura. I bueno, podria aturar-se o dir-li un robot que ha posat endavant, perquè ens arroja, escolta, ara et toca tu i fer una cursa d'obstacle. No? Una sèrie de sensors et permet fer coses. Per exemple, si jo connecto un menjar aquí, saber si el robot està així, si està una mica a l'esquerra, a la dreta, endavant, a darrere, si està accelerat, si està... Ho podria guiar. Vale? Sempre l'hem de provar. No, és per l'algoritme, perquè sempre li dic que quan no detecti res, deixi, o sigui, no, quan no detecta res, continua fent el que estava fent.